Casa de ningú és casa de tots. Invitació personalment anònima. Això va començar el 1993 a la Ciutat de Mèxic, DF. Allò que buscava és el que trobava. Diferents còdics d'una realitat propera, l'entorn i la convivència humana. Aquest material artesà, paper fet a mà, s'ha rebel·lat contra el temps, procés lent, i s'ha fet en el mateix temps o altre temps. S'ha traduït a un altre temps, digitalment, per retrobar-se al seu origen essencial. L'inici, projecte de Casa de ningú és casa de tots, invitació personalment anònima. 17 imatges de polpa de paper suspeses del sostre i en què la seva lectura descriu una espiral. El corregut va acompanyat a nivell de paraules escrites a la paret i al terra. Demà pot ser un gran dia. Avui pot ser ara. Núria Manso, Rosell, Lleida, 1997.
L'espiral doble. L'espiral és la creació, el límit de transformació, l'anar i tornar, la coexistència entre la terra i el cel, projecte i somni, realitat i ficció. En aquests moments, la raó representa la terra, massa concreta, massa localista, massa feta. L'espiral simbolitza la forma còsmica del moviment, l'evolució de l'univers, la relació entre la unitat i la multiplicitat. L'espiral és l'emblema de la saviesa i l'eternitat, cap a la dreta creadora, cap a l'esquerra destructora. L'espiral representava en el neolític la idea de dansa destinada a provocar l'èxtasis i a facilitar l'evasió cap al més enllà. L'espiral és una invitació a la penetració cap a l'interior de l'univers, cap a la seva intimitat. La idea, el concepte bàsic del projecte global és escriure i llegir amb imatges. L'interès se centra en el procés d'informació visual i la seva comunicabilitat, com les empremtes en la memòria esdevenen símbols. En aquesta direcció, el temps és considerat com a concepte, el camí o vincle d'una unió entre la memòria i la representació de la imatge, i finalment, com a realitat interior o simbòlica, la individualitat col·lectiva. Escrits a l'altra banda. Mèxic, 4 de desembre de 1993. Ja sóc al Zócalo. No és gens còmode, però crec que puc començar a instal·lar-me. La situació és complexa. A nivell artístic, molt conservadora, anys 70 i abans. Ahir vaig anar a una reunió d'un grup que començaven en les instal·lacions. Ja veurem, perquè ara és el llenguatge. Són interessants les històries en paper de tradició indígena de les fibres i pigments naturals. La meva idea són les transparències, la llum, més la iconografia antiga. Per exemple, les mans aquí simbolitzen el final d'un cicle i em pregunto, amb mans sempre he treballat per un final de cicle? D'altra banda, està el grafisme de les estacions de metro. Al Mèxic d'ara, molta gent no sap llegir i cada parada té un símbol més, el nom de l'estació. Sobre el llenguatge, això representa que aquí es va fer un esforç de síntesi cultural a la tradició. A la vegada, cal dir que el disseny mexicà és inexistent i no interessant. País de contradiccions barroques. Els mateixos mexicans no s'entenen i diuen «No quieres entender i disfrutar». Ho aconseguiré de fer una síntesi cultural per trobar un llenguatge primogènit. Aquest és el propòsit. Aquí és molt lent, falta temps. Vull aconseguir alguna cosa. El mexicà és complicat. Hi ha molts matisos i dificultats en la llengua. Són molt ells. És la dispersió que els envolta? El seu llenguatge és molt extens i repetitiu. Cal entrar-hi. Mèxic, 12 de desembre de 1993. Parlant més íntimament és complicat. Estic amb molta dificultat per transcendir-me. Tot és molt dispersant i la solitud molt real. Un altre món. Moltes coses que m'emprenyen. Això és molt lent i barroc. Aquí tot és important i no. Això em fa sentir pesada i insegura. Aquí la gent es té molta por, desconfiança, llei de subsistència. Hi ha molta agressivitat en les relacions i els mexicans parlen molt d'ells, no sobre ells. 4 de gener de 1994.
També es pot explicar el potencial de la fotografia a nivell de llenguatge i el meu interès en trobar un llenguatge universal més pur, basat en una cosmovisió més humanista que parli de l'home i de la seva ànima, interrelacionat amb els llenguatges de comunicació actuals i llenguatges anticomunicatius i sectaris que parla de l'home com un objecte. S'ha de parlar de l'home que està a prop de la terra i vol entendre el cel. El gran repte és estendre's i comprendre sense experimentar allò concret i banal. Com es pot fer aquest salt? Com es pot entendre l'altre sense ser com l'altre? Com es pot entendre els déus ja que no som déus? El paper que faig tindrà un suport de vidre. També penso que puc passar-ho a fotografia i així ser serial i més directe. També tinc oportunitat de pensar en llibres, la proposta d'un viatge iniciàtic i també el puc relacionar amb l'espiral de comunicació, proposta il·limitada d'anada i tornada. Mèxic, 5 de febrer de 1994. Pensant en el paper, tinc la idea de passar-ho a l'ordinador i tenir un altre codi. Això és la imatge del paper, la imatge en foto i la imatge en l'ordinador. Crec que la manera que tinc de formar la imatge és el nou llenguatge de l'ordinador, però conceptualment més pur. Mèxic, 8 de febrer de 1994. Per mi Mèxic és una ciutat futurista. Milions de gent amb sensacions diferents, tan concretes com l'amor, la gana, misèria i indiferència. El meu discurs d'impossibilitat arriba al màxim. Impossibilitat igual a acceptació. La rebel·lió és estendre's l'altre. Ara estic en les imatges dobles que constitueixen una altra realitat. Imatges simètriques, diverses formes com signes en conformen una de superior. Del gran al petit, desmaterialització de la forma, comunicació de la idea, contacte amb l'esperit i el cos concret. Les paraules que utilitzo actuen com a soroll, música cap a la intimitat del ser. La imatge global és la penetració a una altra realitat propera. Són contraposicions d'imatges, substrat de la mirada. Les energies són multidireccionals. L'estructura és la impressió, no hi ha plans, sinó superfícies, estrat de la terra al cel, immaterialització de la idea, traspàs, acolliment, suport físic, perceptiu, metàfora dels ulls, interpretació de la visió, coneixement o existència, cercle vital, temps, signisme. El problema de fons és com ajuntar el cos i l'ànima. Està ben explicat a nivell dels elements cara i dur. Però, de debò, és molt difícil el paper i molt lent. Mèxic, 11 de febrer de 1994. El meu treball aquí és molt lent i els resultats no són els que jo vull. A nivell teòric de concepte, en el plantejament del llenguatge, crec que és bo. De primera instància estic amb els signes com a senyals indicadors de tràfic. Segon, les imatges dobles i dintre d'això, imatges dintre imatges, buscant una unitat, un món heterodox. Tercer, continuïtat. Utilitzo color per dibuixar. Ritme, temps continu, la imatge contínua, fragments continus, res se separa, tot s'ajunta, com la gent, però d'un món propi. Quart, utilitzo el dibuix, no la fotografia. Això em fa pensar en les arrels, suggerir metàfores de la realitat. Cinquè, lletres, és el context, realitat.
Ja he parlat de la música íntima. Tot això sona molt bé, però a nivell tangible, la tècnica de paper, la seva fragilitat, no sé si m'ho podré emportar. Crec que produir desesperadament no és possible. Crec que estic organitzant una teoria de símbols, però fragmentaris. Això és la por. No trobo ara per ara la pedra que... És una mica de tendència dels jeroglífics que feien fotografia. Estic en un nivell molt dens, per això es fa palès que no ho sé. Ara me n'adono que he de fer un mostruari de signes, però no combinacions, sinó trobar idees que expliquin. La meva història a Mèxic són els grans dubtes. Mèxic, 19 de febrer de 1994. El paper se'n desmunta, però crec que salut i força. I tot això portarà més tensió a l'obra. O serà l'acabossi, no crec. Però de debò és molt difícil el paper, molt i molt lent. Crec que m'agrada complicar-me la vida. No soc gens pràctic i crec que a nivell filosòfic se sol dir que tot és possible si hi ha ganes. Mèxic, 28 de febrer de 1994. Ahir, pensant en els colors dels papers, veia colors de somni, en què els colors són la seva intensitat. Són canviants en la llum. Explico la instal·lació molt breument. És una espiral formada pel mateix paper, suspesa a 20 centímetres del terra, per una retícula de cables, que es veu per les dues bandes. Al mig té la Victoria Samot Tràcia, de 4 metres. Projecte pensat pel pati de l'Acadèmia de Sant Carlos de Mèxic DF. Els papers tenen una dimensió de 110 centímetres. Al fons hi ha una línia de l'horitzó a 140 centímetres d'alçada de terra i amb una dimensió de 10 metres. Són imatges fetes amb ordinador de tamany INA4. De les mateixes imatges de paper, aquest projecte va ser publicat a la revista Paper d'Art, número 62, Girona, 1995, i posteriorment realitzat i exposat a Metrònom, Barcelona, 1995. La línia és lleugerament curvilínia. La seqüència és lineal i té el missatge sobre el ser humà. Explico els títols i les obres fetes a paper. 1. Indicador humano. 2. Señal luminosa. 3. Información planetaria. 4. Ausencias de afirmación. 5. Círculo continuo. 6. En dirección prohibida. 7. Visionar la realidad. 8. Eclipse parcial de lo humano. 9. En todas direcciones, prohibido adelantarse. 10. Imagen virtual, identidad de ser. 11. Línea continua. Crónica mórbida. 12. Presencia de ausencias, vado permanente. Els títols tenen molt a veure amb les senyals de trànsit, relació amb un codi conegut. Tot és un marasme d'idees que s'han de pair. Al marge, des que el minimalisme i l'objectualisme són morts, tota crítica és ironia i tota nova parla d'art és una simulació segons la Bots,
crítica. Els autors o progenitors del producte d'art no riuen ni de l'art ni de l'altre, sinó que al contrari s'avergonyeixen de l'ésser humà com a paradigma egocèntric de motor de canvi. La simulació a una altra realitat existeix on els crítics i teòrics, en certa ironia, se'n riuen de la impossibilitat de mostrar artistes o bé de transmetre idees no diferents a la seva frustració personal envers l'art actual. Se'ls ha de demanar, i venen obligats, a establir un marc teòric on l'heterodòxia no superficial es vinculi. És que els crítics estan molt mal acostumats, i menys que la liquiditat no és bona. Barcelona, 1997.